Amics, com esteu? Vull saludar-vos perquè el concurs Nadant amb melons va superbé, estic molt content perquè esteu cooperant tots ahir, compartint les fotos. Precisament cooperar és el lema de Caixa Popular, un dels patrocinadors del concurs. I miren això de cooperar, ha vingut avui el meu amic David, estàvem de paella, mos han fet uns gin tònics. Quants gin tònics mos han fet? Un gin tònic mos han fet i estàvem parlant del tema de Paco Alcácer. Estem fotuts. Lo d'Alcácer és un drama. És un drama, però al mateix temps volien dedicar-li una cançó un poc que transmetera un poc aquesta tristesa que tenim i al mateix temps que li desitgem el millor. Així que hem agarrat la cançó esta de Janet, ¿Por qué te vas?, i li hem tunejat un poc la lletra. Espera que t'agradi. Avui ja no tenim tanta il·lusió i l'afició es posa trista contemplant la situació. Per què te'n vas? Si anar a veure al València ja inflamava, ara m'estalla. Sense Paco i Mustafi pareixerà que és una falla. Falla de l'enxufe. No sé de qui és la culpa d'este embolic, si d'allà estaran o de Peter Lim. Alguns diuen que Alcácer ens ha traït, podria ser pitjor. Molt pitjor. Podria anar al Madrid. seria? Un drama! T'anirà molt bé anar al Camp Nou, canviar d'ambient i ensenyar-los a Shakira i a Piqué el ball de Torrent. Estaria molt bé. Sempre te'n recordaràs del sentiment i d'Espanyeta, sobretot quan faces de suplent i xuples banqueta. Xuplaràs. No sé de qui és la culpa d'este embolic, si d'allà estaran o de Peter Lim. Alguns diuen que Alcácer ens ha traït, però podria ser pitjor. Podria anar al Madrid, podria ser pitjor, podria anar al Madrid. Aborronat estic, aborronat.